Hola! Des del Botó Màgic us volem animar a participar a la campanya que hem preparat per Sant Jordi. Us animem a tots i a totes a aprendre la cançó de personatges del José Manuel Pagán en llengua de signes catalana. I per què volem aquest Sant Jordi? Perquè volem un Sant Jordi per tothom, un Sant Jordi inclusiu, on tothom pugui participar de la festa i cantar plegats. Com podeu participar? Enregistreu el vostre vídeo amb qui el poden enregistrar, Mariona? A casa, al col·le, els amics, amb els parcs, amb la família. Podeu sortir sols, com ha dit la Mariona, amb els amics, amb la família, amb el pare, amb els coneguts. Ho podeu gravar a l'escola, a casa o allà on us vingui de gust. Heu d'enregistrar el vídeo en horitzontal i amb molta alegria. I perquè ho pugueu fer, amb la Patri, la Mariona i la Núria, us ensenyarem la cançó, hem preparat aquest tutorial. Esteu preparats i preparades? Gravarem 5 parts. La primera és la tornada, després farem les 3 estrofes de la cançó i finalment gravarem l'estrofeta que ens ha gravat la Tresca i la Verdesca. La tornada diu Sant Jordi. A veure com és Sant Jordi. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. I el drac. Poseu cara de dracs o no? Ai, sí. 2 van al darrere i 2 van al davant. A veure, noies, 2 van al darrere i 2 van al davant. I ho tornem a repetir. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, 2 van al darrere i 2 van al davant. Primera estrofa. Diu: Sant Jordi és tot de ferro. A veure, repetim. Sant Jordi és tot de ferro i la rosa és d'un jardí. La rosa és d'un jardí. El drac no menja pomes. Tornem-hi? El drac pomes menja no, perquè mireu, la llengua de signes té una estructura diferent a la llengua que parlem, a l'oral. Tornem, aquesta frase és difícil, Vinga, tornem-hi. El drac no menja pomes. Pomes menja no. I la princeseta sí. La princeseta sí. La princeseta sí. I ara diu sí, sí, sí. A veure, que això és molt difícil, Preparats i preparades? Sí, sí, sí. I ara repeteix la primera frase que deia, us en recordeu? Sant Jordi és tot de ferro. Tornem-hi. Sant Jordi és tot de ferro i la rosa és d'un jardí. I la rosa és d'un jardí. Segona estrofa. El drac té molta gana i és hora de dinar. El drac té molta gana, però molta, molta, molta gana, I és hora de dinar. Toca. S'empassa 3 gallines. Gallines 3 menja. Repetim-ho. S'empassa 3 gallines amb un bon tros de pa. A veure, tros de pa, amb un pa, pa, pa. Tercera estrofa. La rosa i la princesa. A veure, que ja ho sabeu, això, La rosa i la princesa són molt bones amigues. Amigues, aquesta paraula és molt important, perquè és important tenir amics, Patri? És important tenir amics, Mariona? Molt, els amics? Ajuden. Doncs mireu, són molt bones amigues. Molt bones amigues.
però mai es fan petons. Tornem-hi. Però petons no se'n fan mai per por de les espines. Tenen por de les espines l'una de l'altra? A veure aquesta frase. Per por de les espines. Aquesta és complicada, A poc a poc. Per por de les espines. I acaba dient ui, ui, ui. I què és aquest signe? És el signe de dolor. Ui, ui, ui. Perquè si es punxen fa mal, no? Molt bé, Mariona, has fet cara de dolor. A veure. Ui, ui, ui. I ara l'estrofa que ha fet la Tresca i la Verdesca, que diu Sant Jordi porta bata. A veure, Sant Jordi, que ja ho sabeu, porta bata. I la bata té un botó. Explica una rondalla. A veure, explica una rondalla. Conta, rondalla, explica. I canta una cançó. Cançó. I la canta molta estona. Sant Jordi porta bata i la bata té un botó. Botó, botó, botó. On ets? Botó, botó. A veure, botó, botó, botó. On ets? Botó, botó. I ara fem tota la cançó amb la Patri. Perquè la pugueu assajar una i una vegada i una altra i una altra i una altra. Adéu! Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi és tot de ferro, la rosa és d'un jardí. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Sí, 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 Sant Jordi és tot de ferro i la rosa és d'un jardí. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. El drac té molta gana, és hora de dinar. S'empassa tres gallines amb un bon tros de pa. Pa, pa, pa. El drac té molta gana i és hora de dinar. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. La rosa i la princesa són molt bones amigues, però mai no es fan petons per por de les espines. Ui, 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 per por de les espines. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Dos van al darrere, dos van al davant. I tornem, Dolors? No. Que anat molt bé, anat molt bé. Sant Jordi